Després de més de 125 anys destinant els beneficis a obres socials, havien de fer una passa endavant. Per això, l'any 2009 decidiren fer els nostres clients partíceps directes de la decisió més important. El destí dels nostres beneficis. Amb més de 39.000 vots, l'àrea social és la que més recolzament ha obtingut per part dels nostres clients. Atenció, ajuda i cooperació són les bases de la nostra acció. Que entre tots, avui, hem aconseguit fer una significativa... Se tracta de que passem aquest camí conjuntament fins que venguin els temps millors. La societat plena d'injustícies tingui un altre sentit, un altre... Els objectius són, per una part, la inserció sociolaboral de col·lectius en risc d'exclusió social i, per altra banda... Donar-los el reconeixement que es mereixen per la seva labor social indispensable i prioritària. Premiar i prestigiar la tasca social, solidària i caritativa dels que fan possible aquestes cases d'acollida. Veig que venir una temporadeta de voluntària a la casa d'acollida no veig que conscienciaria més de dos. Des darrers dies hi anàvem un puesto als altres, sonaven i cantaven i ballaven el fandango i de que se me passaven les Activitats educatives, beques, formació i investigació, 20.693 vots han estat per l'àrea d'educació. Fins a 17.925 vots parlen de la preocupació i responsabilitat dels nostres clients envers la protecció de la natura i l'ús sostenible dels recursos. Nosaltres sempre hem cregut que era molt important la sensibilització ambiental, tant amb altres projectes com en el mateix. Així un dia vam venir a una escola i un fill em va demanar «I tu per què fas aquesta agricultura?» I jo li vaig contestar, dic, és que jo també som consumidor més de la Música, cinema, patrimoni, arts plàstiques... La cultura també és una part molt important de les inquietuds dels nostres clients. 12.974 vots així ho reafirmen. La nostra destinarà més de 12 milions d'euros a obres socials. A la nostra Caixa de Balears, moltíssimes gràcies.